La Yolanda Fresnillo ha treballat 15 anys en el sector de la cooperació i des del juliol passat és la directora de la Fundació Tot Raval. Substituint a la Núria Aparicio, que havia fet una funció extraordinària en els últims 12 anys, i assumint aquesta responsabilitat meravellosa però a la vegada complexa. Òbviament tothom té desconfiances al principi, no? Jo vull creure que amb aquests 10 mesos que porto a la Fundació Tot Raval aquestes desconfiances s'han anat polint. Tot i que coneix molt bé el teixit associatiu, no era conscient de la diversitat d'entitats que hi ha al barri. Des de les més grans fins a les més minúscules, tractant temes molt diferents. És una heterogeneïtat que quan veus el Raval des de fora no és visible. I una altra cosa és aquesta voluntat de coordinar-se. Apunta com a principal repte ser més participatius i tot i que continua la tasca engegada anys enrere per l'equip anterior, s'ha fixat noves prioritats. La meva prioritat a l'entrar a la Fundació era assegurar-me que la Fundació realment era un espai participatiu. Jo intento que aquest lideratge sigui compartit amb els membres de la Junta, amb les entitats que formen Tot Raval. Hem de fer un esforç per obrir-nos cada cop més, per obrir-nos a la ciutadania i per escoltar què és el que ens demanen. Jo puc tenir una idea al meu cap sobre el que vull pel barri del Raval, però si aquesta idea no és la que volen els veïns i les veïnes, no té cap mena de sentit. Vol que la Fundació continuï sent un punt de referència i de trobada de les entitats del barri, però espera que no en sigui l'únic.